Senyors consellers generals, molt bona tarda a tothom, els mitjans de comunicació aquí presents. Benvinguts tots. Avui, dimecres 6 de novembre, compareix a iniciativa pròpia el ministre de Presidència, Economia i Empresa, el senyor Jordi Gallardo, per informar dels següents departaments del seu ministeri. El Departament d'Empresa, Comerç, Desenvolupament, Indústria i Transport, Departament de Registres Jurídics i Econòmics i Departament d'Ocupació i Treball. L'acompanyen el secretari d'Estat de Diversificació Econòmica i Innovació, el senyor Marc Galabert, el director del Departament d'Estadística, Joan Soler, el director d'Empresa, Comerç, Desenvolupament, Indústria i Transport, el senyor Josep Lluís Pujol, i el director del Departament de Registres Jurídics i Econòmics, Àlex Cucurella. Proposo passar-li la paraula al senyor ministre i al seu equip perquè facin la presentació. Recordem que el senyor ministre ens va comentar que essent el ministeri que ocupa té bastants departaments i bastanta informació a compartir amb tots nosaltres, que faríem diverses compareixences i començarem avui amb aquesta primera i n'hi haurà d'altres a posteriori. I després, una vegada acabi la compareixença, la presentació, ja passem a les preguntes. Com vulgui. Gràcies, senyora presidenta, i bona tarda, senyores conselleres i senyors consellers i mitjans de comunicació. Com comentava la presidenta, a iniciativa pròpia vam demanar aquesta compareixença de cara a la tardor, que pel volum del Ministeri i per les competències que s'han incorporat al Ministeri vam demanar repartir en 3 compareixences diferents per no fer-ho d'una manera feixuga. La primera part de la compareixença, o la primera compareixença seria la que faríem avui, de la part del Ministeri que correspon a Economia, tot i que és veritat també que farem algun esment a la part d'Estadística, que forma part d'una altra de les compareixences, però potser algun apunt hem trobat pertinent compartir amb els membres de la comissió. Bé, és un ministeri, el Ministeri de Presidència, Economia i Empresa, que ha assumit algunes noves competències, com ja els deia, però a nivell d'estructura manté l'estructura que tenia en quant a secretaries d'Estat la legislatura anterior. Té uns serveis generals propis del Ministeri, com qualsevol altre ministeri, un gabinet tècnic també, que ja existia, i després tenim la Secretaria d'Estat Diversificació Econòmica i Innovació, que ocupa el senyor Marc Galabert, i la Secretaria d'Estat d'Economia i Empresa, que actualment està vacant i que esperem cobrir en els propers mesos. En quant a les línies estratègiques del Ministeri, té des d'impulsar el creixement econòmic, l'ocupabilitat i el treball, i fer-ho des d'un punt de vista de desenvolupament sostenible, en un marc d'economia circular, que és una de les prioritats també del govern, treballar per la diversificació econòmica d'Andorra i perquè es desenvolupin nous sectors d'innovació que permetin millorar la competitivitat del país, col·laborar i desenvolupar i actualitzar el marc normatiu, tant per millorar la competitivitat del país com per donar oportunitat a nous sectors econòmics, i establir, revisar i adequar els processos i procediments que depenen d'aquest Ministeri per agilitzar-los i adaptar-los a una nova societat digital, que entenem que és una de les principals prioritats que una societat moderna ha d'intentar assolir. Pilars estratègics del Ministeri els hem concentrat o sintetitzat en els següents: crear un ecosistema emprenedor al país, diversificar la nostra economia, situar Andorra a nivell internacional com un Living Lab d'innovació oberta, en el qual tant institucions públiques com privades vulguin col·laborar amb Andorra o fins i tot desenvolupar projectes des d'aquí, agilitzar tot el que són els processos registrals que depenen del Ministeri, treballar i impulsar la candidatura d'Andorra com el primer país reserva mundial de la biosfera i millorar dins el possible i agilitzar l'activitat reguladora i legislativa que tangencialment o directament depenen d'aquest Ministeri. En quant a la dimensió humana del Ministeri, estem parlant d'un equip de 134 persones actualment, repartides, com veuen aquí, amb els diferents departaments del Ministeri. La part que reuneix més personal és el Departament d'Estadística, actualment amb 52 persones, i després Ocupació i Treball, i el Departament pròpiament d'Economia, Empresa, Transport i Seguretat i Qualitat Industrial és la que concentra la majoria de persones que actualment treballen dins d'aquest ampli Ministeri.
En quant a la dimensió econòmica, el pressupost per al 2020, estem parlant d'un pressupost de 13.700.000 euros aproximadament. En capítol de personal, 3,4 milions. En capítol de consum de béns corrents i serveis, 2,6, el que representa un 19% del pressupost. En quant a inversió, perdó, de transferències, capítol 4, un 44%, 6 milions, i capítol 6 i 7, que és la inversió pròpiament, tan sols 1,5 milions, perquè és un ministeri que no fa inversió en si. En quant a inversió física, sí que hi ha inversió en talent i en estudis. Com els deia, estructura del Ministeri de Presidència, tenim dues secretaries d'Estat i avui la presentació correspon en la seva totalitat pràcticament a la Secretaria d'Estat d'Economia i Empresa, que inclou el Departament de Registres Jurídics i Econòmics, el Departament d'Empresa, Comerç, Desenvolupament i Qualitat i Seguretat Industrial i Transport i el Departament d'Ocupació i Treball. En quant a les missions o els objectius del Departament de Registres Jurídics, que respon a tota l'activitat registral pròpia que hi ha al Ministeri, actua com a instrument de seguretat del tràfic jurídic i mercantil, inscriure els empresaris i altres subjectes establerts per la llei als reglaments, emetre les autoritzacions d'inversió estrangera, garantir la seguretat jurídica sobre la protecció del dret de la propietat intel·lectual i industrial i l'ús de marques industrials, comercials i d'altre tipus, i inscriure, centralitzar i publicar sota demanda la informació registral. Sobre aquest departament, que és un dels departaments estratègics que en té el Ministeri, també sabem que és un dels punts crítics en quant als reptes que té el Ministeri, sobretot perquè és un departament estratègic per la importància que pot aconseguir el país en el seu model de diversificació econòmica i de captació d'inversió estrangera, i que després, un cop hem aconseguit captar aquesta inversió estrangera, han d'iniciar el procés de registre, tant pel que fa a demanar la inversió pròpiament com activitats de comerç. Sabem que és un departament que, malgrat l'esforç de les persones que hi treballen de manera diligent i sovint amb més dedicació de la que per si ja estarien obligats, necessita un clar procés de revisió, perquè és un dels departaments que, podríem dir, més demanda d'agilització se'ns demana des del teixit socioeconòmic del país. En aquest sentit, els volia informar també als membres de la comissió i d'altres consellers que s'ha iniciat un procés d'auditoria interna amb una adjudicació amb una empresa auditora especialitzada en processos registrals. Aquesta auditoria va començar aquesta setmana, el dilluns, durarà aproximadament entre 3 i 4 mesos, i a l'acabar aquest procés d'auditoria interna, que servirà per revisar un per un tots els processos que es duen a terme quan es vol tirar endavant una demanda d'inversió o una obertura de comerç o qualsevol altre, el dipòsit de comptes. Es repassaran tots els processos un a un, es temporitzaran, es mirarà de detectar quins són els possibles colls de botella que pot tenir tot aquest procés. Un cop s'hagi acabat aquest procés, tindrem una foto exacta de quins són els processos, si és que n'hi ha que estan duplicats, quins es poden optimitzar, quins calen canviar i quins canvis s'han d'implementar. I a partir d'aquí crec que estarem en millor disposició de poder proposar modificacions legislatives d'algunes lleis existents, si és que és el cas, i també revisar alguns dels processos que es fan dins del propi Ministeri. No només dins del propi Ministeri, perquè en tot aquest procés de TUP, que és el registre d'una inversió o una obertura de comerç, hi han implicat d'altres institucions o d'altres actors, tant públics com privats, estem parlant tant de comuns com entitats financeres, i a priori, espero que sigui així, la col·laboració també sigui per part d'aquests actors, perquè no tindria sentit que aconseguíssim una millora interna en quant als processos registrals dins del Ministeri i, en canvi, si existeixin punts crítics o colls de botella als altres actors, no es poguessin millorar. Puc avançar que la predisposició, per exemple, del sector bancari, un cop han sapigut que es posa en marxa aquesta auditoria de processos, ha estat bona, ben recebuda, i estan disposats també, d'alguna manera, a iniciar conjuntament aquest procés també d'anàlisi dels processos que els hi poden afectar també com a actors principals per mirar d'agilitzar també aquella part, si és el cas, que correspon amb ells. Un cop fet aquesta primera
aquesta primera fase. Intentaríem també que després de les eleccions comunals i amb les noves corporacions comunals ja al capdavant dels comuns poguéssim iniciar també aquest procés de revisió amb els comuns. Pel que fa a les missions i objectius del Departament d'Empresa, Comerç, Desenvolupament, Seguretat i Qualitat Industrial i Transport, he de dir dues coses. Primerament, que s'ha recuperat part de les competències que, en termes de qualitat industrial, històricament havia tingut el Ministeri d'Economia, que després, durant uns quants anys, es van assumir des de Medi Ambient, però han retornat a la part d'indústria, un cop s'ha fet un gran esforç en quant a, podríem dir, harmonització i posada al dia de tot el tema de la qualitat industrial i seguretat des d'un punt de vista mediambiental. Per això, aquestes competències s'han tornat a traspassar a aquest Ministeri que s'han integrat dins del que era ja l'àrea de desenvolupament industrial. Els objectius d'aquest departament o d'aquesta direcció són donar suport a l'activitat empresarial, establir el règim per a l'exercici de comerç i la seva regulació administrativa, regular el funcionament de la Junta de Contractació Administrativa i el procediment de classificació administrativa de contractistes i el funcionament de registres de contractes, assegurar la implantació progressiva de la política de transport del país, incoar i resoldre expedients administratius sancionadors previstes en la normativa referent al transport, garantir el transport com un servei d'interès general al servei dels ciutadans, regular l'ordenació i l'estructuració de l'espai aeri, del trànsit aeri i de les infraestructures aeronàutiques, homologar les mesures bàsiques de seguretat i altres matèries en aquest tipus d'activitat aeronàutica, regular els esports relacionats amb la neu, regular-los des del punt de vista de la seva activitat pròpia dins de les estacions d'esquí, potenciar la millora de les infraestructures i els equipaments del sector de la neu per prevenir riscos a fi de fer un sector del turisme de neu més competitiu. Un nou departament que s'ha inclòs en aquest Ministeri, que és el Departament d'Ocupació i Treball, que en la legislatura anterior estava sota la cartera d'Interior, però que hem volgut incloure en aquest Ministeri d'Economia i Empresa, i entenent que la part d'empresa hi va molt lligada amb la part econòmica i que dins de l'aspecte empresarial el rol que pot jugar i ha de jugar el Servei d'Ocupació i Treball estaven intrínsecament relacionats i amb l'activitat empresarial, vam decidir que aquest departament podia formar part d'aquest nou ministeri. Els objectius, potser coneguts ja, són planificar, organitzar i gestionar i integrar el conjunt d'actuacions de serveis i programes ocupacionals per mantenir i fomentar l'ocupació estable i qualitat i l'autoocupació, prevenir i reduir la desocupació i oferir suport a les persones en situació de desocupació, fomentar i garantir l'orientació professional i la readaptació professional permanent, la formació ocupacional i contínua i la intermediació, informar i assessorar les empreses en relació amb la situació del mercat laboral, les possibilitats de contractació i, en general, amb les polítiques de gestió dels recursos humans, fiscalitzar el compliment de l'ordenament jurídic en matèria laboral i fiscalitzar i fer el control tècnic del compliment de mesures que en matèria d'higiene i seguretat en el treball prevegi la legislació vigent. Això serien els objectius a grans trets de la part de la Secretaria d'Estat d'Economia i pel que fa a la Secretaria d'Estat de Diversificació Econòmica i Innovació, de la qual se'n desprenen, podríem dir, 3 departaments o 3 grans àrees de treball: el Departament d'Estadística, la promoció de nous sectors d'economia i innovació, i per tant això correspondria a la part d'Actua, i el suport al desenvolupament de tecnologies d'investigació i innovació en sectors econòmics, que seria la part d'ActuaTech. Per tant, aquesta Secretaria d'Estat, a diferència de l'anterior legislatura, assumeix també les competències del Departament d'Estadística, que la legislatura passada formaven part dins del Ministeri de Finances, però que un altre cop amb un objectiu de donar i d'intentar alinear les polítiques econòmiques que internament pot impulsar el propi govern, vam creure oportú posar-ho tot sota el mateix paraigües del Ministeri d'Economia, tant la part d'ocupació i treball per la part d'empresa, com també la part estadística per totes aquelles polítiques econòmiques que es puguin i que ja estan en curs o que es puguin impulsar. Pel que fa a la Secretaria d'Estat de Diversificació Econòmica i Innovació, la part del Departament només d'Estadística, perquè, com comentava la presidenta de la comissió, hi haurà una segona compareixença quan consideri el Consell General que es pot donar compliment per parlar de la part d'Actua i ActuaTech. Sí que he volgut incloure
les missions del Departament d'Estadística, que de manera general són les següents: donar a conèixer la realitat econòmica, geogràfica, social, cultural, mediambiental, sanitària, demogràfica i territorial del país, que permeti posar a disposició de la societat informació completa, objectiva i imparcial, planificar, normalitzar, coordinar i gestionar el sistema estadístic del Principat d'Andorra, vetllar pel compliment dels principis legislatius en matèria d'estadística, coordinar, col·laborar i impulsar l'activitat estadística dels òrgans que constitueixen el sistema estadístic d'Andorra, integrar, homogeneïtzar l'activitat estadística amb d'altres òrgans estadístics tant del país com internacionals. Bé, això és de manera ràpida i esquemàtica l'estructura del Ministeri, també l'abast humà en quant a recursos humans i econòmic del propi Ministeri. I heu volgut adjuntar a la presentació d'avui una planificació estratègica, perquè és la legislatura, tant dels projectes executius, n'hi ha més, però he considerat potser aquells que són de més rellevància, i també dels projectes legislatius i reglamentaris, que és el que veurem a continuació. Pel que fa a projectes executius, diversos projectes aquí detallats, alguns d'ells són o formen part dels programes electorals dels partits polítics que formen el govern, compromisos que es van recollir també del teixit socioeconòmic abans de la campanya i que es van traslladar. I comencem pel projecte de Zona Franca, un projecte que ve demanat des del sector privat, concretament des de la CEA i des de la Cambra, al qual hem començat a treballar i li donem un calendari d'execució pràcticament de tota la legislatura. Intentarem treballar perquè abans de final de legislatura aquest projecte sigui factible. També va molt lligat al procés de negociació de l'acord d'associació, perquè pot acabar determinant el tipus de zona franca que es pot establir, si és possible, al país. Després parlem de foment del transport públic sostenible. Això ja s'ha començat a fer amb l'adjudicació del nou model de transport públic, però és un projecte que té una data d'inici, però no té una data de fi, i per tant per això l'hem marcat durant tota la legislatura. L'avaluació del transport públic pel cable és una primera fase d'estudi que s'haurà d'intentar dur a terme des del punt de vista de viabilitat i costos durant l'any 2020. Hem iniciat ja els treballs previs des del punt de vista d'estudi tècnic de les possibilitats que Andorra té o tindria per presentar una candidatura davant de la UNESCO com a reserva de la biosfera. Això també és un projecte que té recorregut per tota la legislatura. Consolidació del certificat electrònic és una tasca que ja es ve fent de l'anterior legislatura, però dins del que és el procés de simplificació i conversió de la pròpia administració cap a una administració més sostenible i més digital, aquest procés ja ve de l'anterior legislatura i continuarà durant tota la legislatura. Cada vegada seran més departaments i ministeris que acabaran assumint aquest pas cap a l'expedient electrònic. De fet, hi ha una comissió ja creada que ve de l'anterior legislatura sobre l'expedient electrònic. És transversal, està pilotada entre el Ministeri de Funció Pública i el Ministeri de Presidència, i del que es tracta és que hi hagi ja una sèrie de departaments que es vagin avesant cap a aquest ús més digital dels expedients electrònics. Actualment hi ha un ministeri que pràcticament ja ho fa tot en suport digital, que és el Ministeri d'Agricultura i Medi Ambient, i a partir d'aquí ja els altres, diguéssim, ens hem d'anar afegint amb aquesta praxis. Posada en funcionament de la e-apostilla també, que és un procés que pensem que a dia d'avui és millorable perquè es pot arribar a digitalitzar com es fa a d'altres països, i per tant això és un objectiu també que no és un gran objectiu, però sí que en canvi pot tenir un impacte molt directe en la gestió diària tant de les empreses com dels particulars, i això pensem que serà factible assumir-ho durant el 2020. Organització de la reunió ministerial d'innovació en el marc de la cimera iberoamericana que ens correspon per la part del Ministeri d'Economia i Innovació. Això serà durant la tardor del 2020. Pel que fa a temes de registres del Departament d'Estadística, la creació del registre de població i la creació del registre de territori són dos registres que, quan hem parlat sobre la problemàtica i les dificultats de dur a terme polítiques d'habitatge, sempre hem defensat que són eines necessàries per poder planificar a mig i llarg termini les polítiques d'habitatge que en aquest país es puguin tirar endavant, i aquesta consolidació del registre de població i del registre de territori, que ja està iniciada, de manera prudencial hem posat un calendari
calendari d'execució 2021. També el Departament d'Estadística té entre les seves obligacions la creació d'un registre d'empreses que pensem que pot estar finalitzat el 2020 i que ja s'ha iniciat, igual que una creació del registre d'activitats econòmiques, que aquí per la seva complexitat i dificultat, però també per la seva necessitat, s'ha començat a fer, però la seva complexitat requereix i apunta a un horitzó més llarg que el de registre d'empreses i per tant estem parlant d'un horitzó 2022-2023. En quant a l'execució del programa estadístic com a tal, doncs el programa estadístic del 2020 estarà executat el 2020. L'execució del programa estadístic del 2021 també en termini. Intentarem que es pugui continuar donant compliment a les obligacions del pla estadístic que es va aprovar al Consell General. Ens tocarà fer la preparació del pla estadístic 2022-2025, que caldrà portar també per la seva aprovació al Consell General. La creació d'una plataforma d'intel·ligència de dades. Aquí s'està treballant dins del Departament d'Estadística perquè hi hagi una homogenització, perquè hi hagi una concentració de tota la gestió de dades que hi ha en aquest país, que hi hagi un creuament òptim i que hi hagi un ús en favor tant de les decisions público-privades que es poden fer, també per tirar endavant polítiques necessàries en funció de les necessitats. Desenvolupar un ecosistema emprenedor i tecnològic, que és el que parlàvem abans, fer d'Andorra un referent des del punt de vista de la innovació i també donar resposta a algunes de les iniciatives privades que ja s'estan duent a terme. Hi ha diversos projectes que estan en marxa des del punt de vista d'ecosistemes o vivers d'empreses. També hi ha possibles projectes d'espais compartits de treball per a la innovació. Pensem que la voluntat del Ministeri és que hi hagi una concentració d'esforços entre el sector públic i privat i no una dispersió i per tant intentarem que durant aquesta legislatura siguem capaços que tant el sector públic com el sector privat no reparteixin els esforços per separat, sinó que els concentrin i, per què no, els comparteixin de tal manera que Andorra, amb la part d'Actua, Actuatec, la part d'Andorra Telecom amb el vivet d'empreses, la part que poden fer determinats projectes privats que volen tirar endavant ecosistemes d'innovació i acceleradors empresarials, es puguin concentrar seguint el model que hem pogut constatar en llocs que són de referència on estan tots junts, comparteixen coneixement, comparteixen fins i tot projectes i sobretot optimitzen recursos. Pel que fa a l'expedient electrònic, com els deia abans, és un projecte que durarà tota la legislatura. Això és pel que fa a projectes executius. Si parlem de planificació, en aquest cas de l'activitat legislativa, els hem avançat algunes de les principals lleis que des del Ministeri tenim intenció o bé de treballar o que ja estem treballant amb un calendari aproximat perquè preveguin una mica aquesta previsió en quant a temporització i gestió de l'activitat parlamentària. En aquest cas, sense que sigui per ordre de prioritat, sinó simplement és indiferent, parlem d'una llei d'autònoms que ja vam anunciar que tenim la intenció d'impulsar i de treballar. És cert que la legislatura anterior es va fer modificacions per donar resposta a algunes de les principals demandes del col·lectiu d'autònoms en quant a la seva cotització en base als seus ingressos, però també no és menys cert que el teixit d'autònoms al país té un pes específic dins del teixit econòmic molt important, que ha anat creixent de manera important també dins del que és el nostre model econòmic i que les demandes i necessitats d'aquest col·lectiu van més enllà que només la part de cotització en base als seus ingressos. I per tant pensem que, i ho hem començat a analitzar, que una llei pròpia sobre aquest teixit empresarial i emprenedor com els autònoms pot donar resposta i millor cobertura a les seves necessitats. En quant a marques i patents, dos projectes de llei, la llei de marques i patents i la llei en matèria de drets de marca. L'objectiu és millorar
la legislació actual existent, que és dels anys 90 i que ha quedat, en certa manera, desfasada en alguns aspectes i que ens està portant a una situació de perdre oportunitats de patents que han mostrat interès o de projectes de patents que han mostrat interès en voler venir a Andorra a registrar aquestes patents, però un cop han copsat que potser la legislació en termes de patents no està del tot actualitzada en quant a algunes noves tendències tecnològiques, sobretot, finalment han decidit no dur a terme el registre aquí i, per tant, creiem que la modificació d'aquestes dues lleis i l'adaptació d'aquestes dues lleis pot permetre a Andorra que hi hagi una nova activitat també en quant al registre de marques i patents al Principat. Una llei, això estem parlant del 2020 també, perdó. Una nova llei d'Actuatec. Actuatec, ho explicarem amb més detall el dia que fem la compareixença, és una fundació, però algunes de les seves actuacions i competències són molt transversals amb d'altres institucions que ja existeixen, des de l'Institut d'Estudis Andorrans, també des del mateix observatori, també en termes d'emprenedoria i recerca amb la pròpia universitat, i per tant s'està treballant amb un procés de repensar el rol d'Actuatec, també d'Actua, la denominació i la figura legislativa que li ha de donar cobertura a aquesta branca tecnològica de l'administració pública. Una llei dels eSports, que és un dels sectors que des de, per exemple, el sector privat, la CEA en aquest cas, es va detectar com un possible nínxol de mercat en el qual Andorra podria tenir una oportunitat de creixement i, per tant, aquí l'objectiu és durant el 2020 tenir una proposta de llei per regular de manera competitiva i, si pot ser pionera, aquest sector dels eSports. Després entraríem en una sèrie de modificacions de lleis ja existents, la llei del comerç, la llei de competència i protecció efectiva del consumidor. Són dues lleis que un cop s'han posat a la pràctica i havent interactuat també amb el propi sector comercial i també amb els propis consumidors, per la pràctica del dia a dia que dona també l'activitat d'inspecció, requereix algunes adaptacions i d'algunes modificacions per poder donar compliment tant a fer un comerç més competitiu i adaptat a aquelles exigències o demandes que venen de fet de les directives europees, com també a les noves necessitats dels consumidors. Pel que fa a la llei d'agents i gestors immobiliaris, és una de les demandes que a principis de legislatura i un cop ens vam reunir amb l'AGIA era també una necessitat manifesta també del propi col·lectiu i per tant ens hem compromès a treballar conjuntament amb l'AGIA durant aquest 2020 una adaptació d'aquesta pròpia llei de gestors, sobretot en quant a la titulació i com s'obteneix la titulació per intentar donar un valor en positiu a aquelles persones que obtenen la titulació. Pel que fa a reglaments, el reglament regulador del Consell Econòmic i Social, que se'n desprèn de les obligacions de les lleis laborals que es van aprovar la legislatura passada. Aquest reglament, en principi, potser fins i tot abans de final d'any el podríem tenir ja aprovat i esperem constituït. Aquí no veig ben bé. Organitzacions sindicals. El reglament d'organitzacions sindicals estaríem parlant també del mateix horitzó. Aquí una mica més llarg, 2020, el primer, el reglament del regulador del Consell Econòmic i Social, sí que, com els deia, segurament crec que a finals d'acabar l'any ja estaria aprovat el reglament i intentarem que estigui constituït i el reglament regulador de l'organització sindical, 2020. També el reglament regulador de l'organització i funcionament del registre d'organitzacions empresarials. De la mateixa manera, intentarem fer-ho conjuntament i a la part del de sindicats, també durant el 2020. Un text consolidat del Codi Laboral, de les 4 lleis relacionades amb l'àmbit laboral, que també era una de les obligacions que un cop es va aprovar el cos legislatiu en matèria laboral, la legislatura passada es va demanar que es dués a terme, hem posat un horitzó temporal 2020. El desenvolupament reglamentari de la llei 31/2018 respecte als reglaments que tot just ara esmentaré, intentarem que es facin tots durant el 2020, l'estudi relatiu a la possibilitat de crear un fons de capitalització, el reglament regulador del sistema d'ocupació i cartera de serveis en relació al servei d'ocupació, també durant el 2020, reglament regulador de les polítiques actives d'ocupació, 2020 també,
Desenvolupament de l'estratègia andorrana d'ocupació, aquí ja anirem una mica més enllà, no crec que sigui durant el primer trimestre del 2020 ni semestre, segurament anirem més cap a final d'any, perquè el que es tracta aquí també és marcar un full de ruta respecte a la formació i en base als sectors que requereixen i quina formació requereixen dins el que seria una estratègia del servei d'ocupació en quant a les formacions. Desenvolupament de l'Observatori de Polítiques Socials, això des del principi de legislatura i tindrà continuïtat durant tota la legislatura i més enllà, segurament, perquè la figura d'aquest observatori ha de servir per dotar de dades estadístiques i d'informació després al Departament d'Estadística per poder dur a terme els estudis necessaris, les estadístiques necessàries o bé les institucions públiques que requereixin informació també en termes d'ocupació. Adhesió, en aquest cas, a un conveni internacional de patents, prèviament a l'adaptació de la llei de marques i patents que els he comentat. El poder formar part d'aquest conveni de patents internacional situaria Andorra i permetria a Andorra aquest reconeixement internacional que també busquen alguns de les persones que s'han posat en contacte amb Andorra i que han presentat amb Andorra per registrar patents i han detectat aquesta doble mancança. D'una banda, com els deia abans, la no adaptació als temps actuals de la legislació en termes de patents i també la no formació part de convenis d'aquest tipus internacionals que el que donen i permeten és que les patents que es registren aquí a Andorra tinguin també una protecció en termes internacionals. Desenvolupament del reglamentari de l'Autoritat d'Aviació Civil, també és una de les reclamacions que hi ha hagut també des del sector privat, això estarà durant el 2020. Reglament sobre la informació de preus i unitats de mesures és un reglament que ja està aprovat, de fet ha entrat en vigor, però que havent parlat amb els col·lectius justament i malgrat l'entrada en vigor era ara al novembre i davant de l'esforç que obliga al teixit comercial a dur a terme en termes d'etiquetatge i d'informació, el propi sector ens ha demanat una pròrroga d'uns quants mesos més per intentar adaptar tot allò que el reglament obliga per donar compliment a les necessitats del consumidor. Quan es va aprovar aquest reglament ja hi havia una disposició transitòria que donava una pròrroga de 6 mesos. Ens hem compromès amb el teixit comercial a donar 6 mesos més i atendre les seves demandes, que ja hem avançat que no podran ser totes, però que totes aquelles que puguin i que continuïn mantenint la qualitat d'informació i de transparència cap al consumidor, les intentarem mantenir i sempre també intentant desgranar la realitat de cada sector, perquè hi ha sectors que tenen unes realitats molt diferents els uns dels altres i per tant es tracta de donar compliment en termes d'informació i en termes de transparència també, però buscar també algunes adaptacions a determinats sectors. Reglament d'aplicació de la llei d'agents i gestiors immobiliaris. Si fem una modificació de la llei és possible que se'n desprengui algun reglament. Actualització del reglament de grues de torre per la construcció de vehicles de grua. Aquest sí que se'n anirem fins al 2021. Un text reforç de la llei d'instal·lacions elèctriques de baixa tensió, finals del 2020. Actualització de reglaments d'aparells de pressió, finals del 2021. Modificació del reglament de seguretat contra incendis en edificis de vivenda i oficines, finals del 2020. Actualització de reglaments de substàncies explosives, finals del 2020. També de permisos de conduir, reglament de conductors i reglament del taxi, durant el 2020. Actualització del reglament d'emmagatzenatge, subministrament, distribució i ús d'hidrocarburs, del 3 d'octubre del 2018. Aquest s'està treballant i creiem que a final de legislatura podrem tenir l'actualització que des dels departaments tècnics han detectat que cal implementar. Reglament de la llei de seguretat i qualitat industrial, també s'hi està treballant i tindrà un recorregut de tota la legislatura. Si pot ser abans, aquest tipus de reglaments que hem donat finals de legislatura, evidentment, si els tenim abans, els portaríem o els aprovaríem abans des del govern, però hem seguit una mica la recomanació i en base al volum de feina dels propis departaments també quan són realment assumibles aquest tipus de reglaments. Reglaments d'accés a la informació per a carnets professionals 2021, reglament sobre les disposicions en matèria social en el sector del transport de carretera finals de la legislatura,
Reglament d'abalisament d'obstacles 2020, reglament de l'IPORS també 2020, d'operadors aeris finals de legislatura, certificació d'aeròdroms finals de legislatura, reglament de viatgers 2020, capacitació d'aptitud de professionals finals del 2020, reglament d'instal·lacions de molt baixa tensió de 50 volts 2020, reglament regulador de vendes promocionals finals de legislatura, garantia de vehicles de segona mà finals de legislatura, normativa sobre cronotacògrafs mitjans del 2021, hi havia una problemàtica que s'ha solucionat temporalment i esperem que la resposta definitiva la puguem tenir ja un cop s'entengui quin ús dels cronotacògrafs es pot fer a Andorra com a membres de l'espai del conveni AETR. Desenvolupament del reglamentari de l'Autoritat d'Aviació Civil 2020, adaptació del cabal de la Unió Europea, paral·lelament que s'està treballant l'acord d'associació i s'està fent una anàlisi dels annexos que poden tenir incidència dins els sectors econòmics pel que fa al Ministeri d'Economia, és una feina que s'ha iniciat, ja s'estava fent i es continua fent durant tota la legislatura. Adaptació del reglament d'aparells elevadors del 95, adaptació i preveiem fer-ho, tenir-ho enllestit el 2021. Bé, aquesta seria per la meva part, o per la nostra part, en quant a presentació. He intentat ser el més escuet possible i pragmàtic per donar possibilitat que després els consellers i conselleres tinguin a bé fer les preguntes que intentaré jo mateix, el secretari d'Estat i els directors que m'acompanyen poder atendre amb molt de gust. Gràcies. Gràcies, senyor ministre, per la presentació. Obrim, el torn de preguntes. Recordar a tots els consellers generals, membres i no membres de la comissió que poden adreçar-se al ministre per fer-li el comentari o la pregunta escaient. Senyora Maria Martisella. Gràcies. En tot cas, d'entrada, agrair-li la compareixença i totes les explicacions que ens ha donat. Han estat moltes i amples. Jo només em focalitzaria en un dels punts, que en aquest sentit vostè ha parlat d'una auditoria de processos a dins del que és els departaments del Departament d'Economia. Sí que és cert que, evidentment, és sabut que a dia d'avui és una mica un hàndicap, ja sigui per les persones a nivell intern o a nivell d'inversió estrangera que volen constituir societats, obrir comerços, vull dir, són procediments feixucs. Llavors, la meva pregunta va enfocada en el sentit de dir què n'espera aquest procés d'auditoria interna. S'establiran s'analitzen tots aquests procediments també per tal de poder, quan hagi conclòs aquest informe, de poder trobar una solució per tal d'agilitzar tots aquests procediments que seran beneficiosos pels ciutadans. I, de fet, és una demanda que crec que tots aquí també ens han fet arribar, ja sigui ja no en campanya, sinó sempre. I després, només un altre punt, quan parlava de la creació del registre d'empreses, que seria ara el 2020, estem parlant de registres públics en aquest sentit? Dic aquest perquè és el que potser finalitzarà més aviat i va vinculat també amb la demanda. Creació de registre d'empreses, serien registres públics, estem parlant del qual tothom llavors hi tindria accés? Sí, gràcies, senyora Martisella. Pel que fa a l'auditoria de processos del RAE, del Registre d'Activitats Econòmiques, jo penso que no és un secret que des del teixit socioeconòmic es demanava bé i es demana una certa acceleració en tot el que és la tramitació registral. Crec que es va aprovar una llei d'inversions estrangeres el 2012 que pretenia i buscava, en certa manera, diversificar l'economia i el model econòmic d'Andorra, obrint una porta a la inversió estrangera. Per tant, la llei d'inversió estrangera en aquest sentit sí que ha aconseguit captar l'atenció. El que passa és que hem detectat, i no d'ara, sinó jo penso que ja ve d'un temps enrere, que un cop, per exemple, els inversors arriben a Andorra, no necessàriament estrangers, els propis inversors també locals, quan volen posar en marxa un projecte, un negoci, una inversió, una societat, sovint els processos són lents, o més lents del que voldríem.
És cert, com he dit al principi, que dins del Departament de Registres Econòmics i Jurídics l'equip humà que hi ha és diligent, treballa de manera important, va més enllà, com he dit abans, fins i tot de les seves obligacions, vull dir perquè hi ha dies que marxo del Ministeri tard i si hi ha alguna llum encesa d'algun departament, sovint és el mateix departament que és el Departament de Registres Jurídics. Però és cert que potser calia una revisió dels processos, de la metodologia, del per què es fan les coses com es fan i si té sentit continuar fent-les com s'estan fent. Per intentar detectar quins són els possibles punts crítics o colls de botella que a priori des de fora podem intuir que són determinats processos, però que no es poden prendre decisions només a partir de la intuïció, sinó que calia i cal, i aquesta és la motivació del per què s'ha encomanat aquesta auditoria, entrar a analitzar procés per procés, amb les persones, els tècnics que fan aquests processos i també amb una empresa, que en aquest cas una consultora que tingués experiència contrastada en analitzar processos i això és important també, un cop s'han analitzat, proposar un pla de millora. I aquest és l'objectiu que es persegueix. I, per tant, s'analitza procés per procés. Es fa un procés d'entrevista que va començar aquesta setmana als diferents responsables tant de comerç com dipòsit de comptes, com el que pot ser societats, etc. Un per un. Els auditors s'han instal·lat en un despatx del Ministeri i entrevisten, de moment fan entrevistes de 2 hores, però ja estan detectant que en alguns casos necessitaran més. Una primera entrevista per conèixer dels professionals, dels tècnics del Ministeri, quina feina fan, com ho fan i per què ho fan. I això es farà en tots els processos que depenen del Departament de Registres Econòmics i Jurídics per tenir aquesta fotografia. També es farà una revisió del temps que s'inverteix en cada procés i la metodologia que s'utilitza. Un cop s'ha fet aquesta anàlisi, la mateixa consultora, atenent també als requeriments legislatius que existeixen al país, proposarà les millores que, al seu entendre, podrien servir per reduir aquests terminis que avui dia, en alguns casos, o de vegades, sovint, perquè a nivell humà, potser els responsables d'aquells departaments no hi són pel motiu X, sovint pateixen alguna situació de col·lapse. Per tant, hem d'intentar que aquestes situacions no es continuïn produint en el present més immediat, ja no parlo de futur, sinó en el present més immediat. Veure també si els recursos humans que es destinen són els òptims o no, si s'estan concentrant esforços en àrees que potser no són crítiques i en canvi àrees que són crítiques tenen una mancança de recursos, com també una anàlisi dels procediments i els recursos tecnològics i digitals que estan a l'abast en tot aquest procés de tub registral. Jo he constatat que hi ha alguns processos que avui en dia encara es fan de manera manual i mecànica quan es podrien, i de fet ja hi ha països que ho fan de manera digital i fins i tot pel propi administrat. L'objectiu és anar cap aquí, però per saber què és el que hem de canviar hem de saber primer què és el que no funciona. I per això hem cregut oportú destinar 3 mesos, que potser és un mes més, però ens han assegurat que entre 3 i 4 mesos màxim aquesta auditoria estaria acabada perquè permanentment de dilluns a divendres hi ha dos persones de la consultora que estan ja des del dilluns al Ministeri per intentar analitzar tot això. Com no és un procés en el qual, diguéssim, tot passi exclusivament pel Ministeri d'Economia, sinó que després hi ha agents o actors que tenen algun tipus d'implicació també en tot aquest procés, com pot ser l'obertura de comptes, com pot ser també, si és en temes de registre o d'obertura de comerç, el paper que fan els comuns. Segurament ens tocarà, i de fet amb el sector bancari, amb la reunió que vam fer amb el president de l'ABA, ja ho vam avançar i ens van recollir el guant. De fet, es van oferir a poder formar part també d'aquest procés d'anàlisi per intentar detectar també en què es pot millorar amb un mateix objectiu, i és que qualsevol persona, tant del país o de fora, que vulgui invertir i impulsar un nou negoci o una inversió al país, ho pugui fer de manera més ràpida del que avui dia ho pot fer, perquè és cert que en alguns casos s'ha pogut fer ràpidament, però en d'altres, pels processos que estan establerts, han fet perdre oportunitats de negoci que jo crec que el país no es pot permetre. Això pel que fa a la primera pregunta que em feia.
I pel que fa a la creació del registre d'empreses, entenc que, i si no el director em corregirà, és un registre públic i que per tant es podrà consultar. Gràcies, senyor Miró. Sí, gràcies i bona tarda i felicitats perquè veig que té un pla ambiciós. És igual. Primer m'agradaria demanar-li si em pot explicar una mica més els 6 milions dins del pressupost, el que són les transferències corrents, perquè no... Més o menys, Sí, no, entenc que aquí són transferències que es fan, per exemple, a la Cambra de Comerç, perquè la pròpia llei obliga que el Ministeri d'Economia és el Ministeri tutelar de la Cambra de Comerç i, per tant, hi ha una quantitat que es fa per transferència, per exemple, a la Cambra de Comerç, transferències que es fan també, li puc dir de memòria, l'acord que hi ha i que obliga amb aeroports de la Generalitat pel que és la gestió i l'ús de l'aeroport de la Seu d'Urgell i transferències també a les companyies de transport que han guanyat també el plec de bases en quant a l'explotació de les línies d'autobús. Li podria donar el detall si hi ha algun tema. Que eren les partides més importants o la més important. M'informa el secretari d'Estat també que aquí hi ha també la transferència que es fa a Actua i Actuatec, que són, en aquest cas, Actuatec és una fundació, de la qual el president és el ministre d'Economia, però que hi ha una transferència perquè el seu pressupost no depèn només del Ministeri d'Economia, sinó també hi ha una transferència que es fa des de FEDA i des d'Andorra Telecom, que són patrons també, del patronat forma part també la Universitat d'Andorra i hi ha una transferència a Actuatec, com també a Actua, en el qual hi ha un Consell d'Administració i que funciona amb una transferència també del Ministeri d'Economia. Gràcies. I després, una mica amb el que deia la senyora Martisella, amb tot el que poden ser inversions estrangeres o dipòsits de comptes, s'han posat en qüestió, que suposo que sí, el tema de l'anglès. Perquè cada vegada que parlem amb gent, a part que és farragós o que hi ha moltes coses que agafen molt temps, és veritat que l'anglès és una mancança que trobo que tenim a nivell de l'administració, perquè tindre que traduir sempre el català, algunes vegades es pot traduir el castellà o el francès perquè també s'accepta. Si vostès, a més, després volen crear tot el que és l'e-apostil, totes aquestes coses, com ho preveuen? Sí, gràcies. Jo estic d'acord amb vostè. És a dir, si depengués de mi, jo optaria per facilitar que la presentació de la documentació i fins i tot els formularis poguessin estar també en llengua, en aquest cas anglesa, perquè facilitarien segurament que a nivell de captació d'inversió estrangera pugui ser una realitat. Bé, entenc que això serà un dels punts, si és així, jo soc prudent, jo dic que comparteixo l'opinió amb vostè, que la pròpia auditoria de processos ens podrà detectar. És a dir, si ells mateixos ens diuen, amb la legislació que tenen vostès i per exemple, en compliment de lo que és la llei d'ordenació de l'ús de la llengua del país, vostès, mentre continuïn oferint la informació obligant a fer tota la tramitació en llengua catalana, doncs continuaran així, però poden perdre possibles inversors, això serà una decisió política que s'haurà d'assumir. Si vostè m'ho demana a mi, jo li puc dir que jo soc partidari, seria partidari que tot això es fes amb la llengua internacional de negocis, que és l'anglesa, sense que això hagi de representar una pèrdua de sobirania ni d'identitat. Però com no és un element en el qual hi hem arribat encara, jo entenc que segurament pot ser, no sé, és un dels elements que la pròpia auditora pot proposar. A banda d'altres, caldrà tenir-ho en compte. En qualsevol cas, jo li dic que jo comparteixo l'opinió amb vostè. Entenc que no hauria de ser... De fet, si cal modificar la llei es podria fer, no és una dificultat màxima, però entenc que és una decisió política pel que pot representar des del punt de vista per a algunes persones, potser d'identitat de la llengua, si és el cas. En qualsevol cas, jo insisteixo, quan parlem de negocis i d'inversions, hauríem d'utilitzar la llengua que més facilitats permeti a l'hora de captar inversió i, per tant, segurament anar cap a l'opció de que tota la documentació es pogués presentar també
en anglès i, per què no, també en francès, doncs, permetria i agilitzaria molt més que oportunitats de negoci es poguessin concretar al país. Senyor Joan Carles Camp. Sí, gràcies, senyor ministre, per les seves explicacions. Felicitar-lo també perquè vol abarcar molta cosa i és un programa ambiciós. En aquest sentit ens en congratulem. Però avui visquem una altra realitat i l'altra realitat és que ens trobem que sovint la inversió estrangera que vol vindre a Andorra o la que està establerta a Andorra ven amb unes expectatives i un cop s'ha començat a instal·lar i ha començat a ficar el peu a Andorra, doncs aquestes expectatives es troben estroncades, per dir-ho d'una manera. Ja fa temps, vostè em coneix sobradament, que demanem que hi hagi una reglamentació clara, quins són els requisits que haurien de tindre, per exemple, els ciutadans de la Unió Europea per invertir a Andorra, quins serien els requisits que farien falta per als asiàtics, quins pels russos, quins pels nord-americans, etc. Perquè ens trobem que tenim el govern dona els permisos d'inversió estrangera i quan aquesta gent han ficat el peu a Andorra es troben amb dificultats davant, vostè ho ha dit, davant de les entitats financeres, davant de quin tipus d'operativa de negoci volen crear. Nosaltres li demanaríem que es creés d'una vegada per totes un ABCD, per dir-ho d'una manera, que tothom sapigués què pot vindre a fer Andorra i sota quines condicions. Pensem que això clarificaria la inversió estrangera i donaria seguretat jurídica, ja que n'hi ha molts que una vegada han ficat el peu aquí han de tornar a marxar i marxen amb un mal regust de boca. Jo penso que aquesta seria, si em permet, una de les coses que hauríem de fer d'immediat. Quan abans ho fem, més seguretat jurídica donarem. Li demano que em contesti al respecte. També hi ha un altre tema, una altra pregunta, que si no tenim un full de ruta clar amb aquest acostament a la Unió Europea sobre quin model de país tenim i sobre les mancances que tenim actualment en els pilars econòmics, doncs aquí hem de dissenyar el futur del país. I aquest futur del país l'hem de dissenyar i l'hem de dissenyar conjuntament perquè aquests inversors forans puguin vindre també ajudant-nos a fer créixer l'economia. Per tant, si no dissenyem aquest full de ruta d'on volem projectar el país, tampoc podrem atraure la inversió estrangera i tampoc donem seguretat jurídica. Gràcies, senyor ministre. Sí, gràcies, senyor Camp. Agrair també el comentari que feia el senyor Miró respecte al ser ambiciós en la feina. Jo dic que bona feina d'aquesta, els mateixos col·laboradors del Ministeri l'estan impulsant. Vull dir que en el cas que si no es fa serà responsabilitat del ministre, ja l'assumeixo, però si es fa serà en bona part gràcies a l'esforç i la dedicació que fan els mateixos treballadors públics que entenen i reclamen que per fer un país des del punt de vista econòmic, que és el ministeri que jo encapçalo, pugui ser el màxim de competitiu també i que pugui donar el màxim de seguretat jurídica que ara feia esment el senyor Camp. Respecte a aquesta part de la seguretat jurídica i aquest, entenc, manual o llibre o ABC o guia, el que un empresari, en funció de l'espai o del lloc de procedència, tingui o es trobi quan arribi aquí al país. Jo li puc dir que estic en bona part d'acord amb vostè. Jo m'he trobat, quan vaig arribar al Ministeri, que els diferents actors o departaments que poden tenir algun tipus de responsabilitat en la captació d'inversió, de feina la tenen feta, de manual podríem dir que ho tenen fet, ho tenen clar a la guia, però és cert que no hi havia aquesta, que entenc que és el que vostè demana, unificació de criteris i sobretot optimització de recursos i esforços a l'hora de deixar de manera compartida, clara i nítida, un manual, podríem dir, de la inversió al país. En aquest sentit, des d'Actua s'està treballant amb aquest objectiu que vostè em demanava. Dic des d'Actua perquè el seu objectiu i la seva missió és justament aquest, ajudar tant a l'empresari local com també a la captació d'inversió estrangera. És un treball que s'ha de fer internament amb els departaments del Ministeri o d'altres departaments del propi govern, però també amb els agents econòmics del país.
ells tenen el seu propi manual, però, com li deia, és un manual que han fet internament. En canvi, no està potser compartit i fins i tot millorat amb les aportacions que es poden donar des de diferents actors econòmics. I, per tant, doncs, això va ser una de les constatacions quan vam parlar a principis de legislatura de les feines i dels objectius que tenien. I bé, doncs, dir-li que comparteixo amb vostè perquè així es va decidir que el que es tractava no era que Actua tingués el seu manual per a aquelles persones o empresaris que es dirigeixen a Actua, sinó que Actua pogués, en contacte amb el teixit econòmic i fins i tot amb els professionals que es dediquen a la captació d'inversors al país, sobretot el que poden ser gestories, poguessin tenir també aquesta participació i poguessin elaborar conjuntament i participar d'aquesta revisió del manual que el propi Actua, més que manual potser podríem dir-li guia, no? Per tant, dir-li que sí, s'està treballant amb això perquè comparteixo amb vostè que el que hem d'aconseguir és que hi hagi seguretat jurídica, que la persona o l'inversor que arribi al país sàpigui ben bé què ha de fer i com ho ha de fer i qui el pot ajudar també. Perquè no hem d'oblidar que aquí al sector privat també hi ha un sector, hi ha una part de professionals liberals que es dediquen a això, de despatxos de professionals i que també sovint són els que acaben aconseguint que això es dugui a terme i no sempre, i ho he de dir, no sempre les situacions de no poder materialitzar la inversió s'han d'atribuir tampoc a l'administració. En alguns casos, així com l'èxit, segurament quan hi ha un assessorament extern es pot donar en bona part a la feina que fan els professionals, en alguns casos també hem constatat que en algunes males experiències s'han donat també per mals assessoraments. Persones ens hem trobat que s'han adreçat al Ministeri que després de tenir moltes dificultats per omplir o aconseguir certs processos no ha estat, malgrat l'explicació se'ls ha donat, per, diguéssim, les dificultats o els obstacles que presenta l'administració, sinó també perquè potser, i s'ha detectat, i se'ls ha explicat a les persones que s'han trobat malauradament en aquesta situació, és perquè els tràmits pròpiament, el gestor en aquest cas no els havia fet correctament, havia entrat la sol·licitud no com tocava, i llavors això provoca un cert retard i de vegades hem constatat que el recurs fàcil també ha estat sempre dir que això és responsabilitat de l'administració, quan no sempre, no diria que la majoria de casos, però no sempre és responsabilitat de la pròpia administració. En qualsevol cas, dir-li que s'hi està treballant amb això, tant del Departament de Registres Econòmics com del Departament d'Empresa com de la pròpia branca d'Actuatec. I pel que deia vostè, en relació al model de país en l'acostament a la UE, a la Unió Europea, jo li puc dir com m'agradaria i estic intentant treballar des que tinc l'honor i el privilegi d'ocupar aquesta cartera. El model econòmic, en aquest cas, que crec que és el que es refereix, no l'hem fixat ni el fixarà el Ministeri ni el Govern. La proposta que estem treballant dins del Govern és que sigui el propi sector empresarial i econòmic, que de fet del país ja ho coneix, quines són les oportunitats de diversificació de la pròpia economia andorrana. De fet, crec que abans de la campanya tots els partits polítics van tenir reunions amb els diferents agents socioeconòmics del país on ja es van detectar i ens van fer saber quines són, al seu criteri, els sectors en els quals l'economia andorrana es pot diversificar i sense que això hagi de posar en risc el model econòmic que ja tenim a Andorra i sense que arribi una competència deslleial. Sí que són partidaris que arribi competència, efectivament, però no una competència, en tot cas, en les mateixes condicions. Per tant, què li puc dir jo respecte al model econòmic? Jo el que li puc dir és que estem treballant, com ens van comprometre amb la Confederació Empresarial, perquè amb el seu repte d'identificar 42 sectors estratègics de diversificació, tots els esforços del Ministeri d'Economia, així també com els esforços en termes de Ministeri d'Afers Exteriors, sempre vagin vinculats i identificats en aquells sectors que ja s'han detectat. Dels 42, que és l'objectiu, 11 ja els ha detectat la CEA i són els que ens van explicar a tots, crec, abans de la campanya. I al poc d'arribar al Ministeri, doncs,
jo el que vaig proposar a la CEA és que aquests 11 sectors de diversificació econòmica siguin en els quals nosaltres, des del Ministeri d'Economia, des d'Actua, des d'Actuatec i també utilitzant les missions diplomàtiques que es fan des del Ministeri d'Exterior i a través dels nostres ambaixadors, tinguin sempre en ment aquests sectors en els quals el propi teixit econòmic del país ens està dient senyors, aquí tenim oportunitats de diversificació. I llavors el que estem intentant treballar és amb això. És a dir, quan ens hem de situar o quan hem de fer algun desplaçament, quan hem de participar en algun fòrum internacional, quan hem de fer alguna presentació, quan busquem referents o possibles partners o fins i tot intentar captar inversors des del Ministeri d'Economia, sempre s'està fent, almenys des que jo he arribat, tenint en ment i de manera prioritària aquests sectors, de moment 11, que des del teixit privat se'ns ha dit us demanem que mireu aquí i que impulseu aquests sectors com a nous sectors de generació d'activitat econòmica i que permetran, al seu entendre, i el govern ho comparteix, la possible diversificació que pot arribar d'una banda. Evidentment, en el procés d'acostament a la Unió Europea, ha de servir sempre l'homologació que es pot aconseguir via assoliment de l'acord d'associació en què aquesta presència o aquesta competitivitat i aquesta diversificació en aquells sectors es pugui fer amb més garanties. Per tant, jo crec que estem alineant aquest objectiu que vostè deia i ho fem com a liberal que soc, posant al davant el motor i la iniciativa privada per darrere de la iniciativa pública, perquè entenc que qui coneix bé les possibilitats que hi ha a l'economia andorrana és la gent del país, que sap perfectament on ens podem diversificar, sense que això vulgui dir que hi ha oportunitats de negoci i d'inversors que venen de fora i que s'estan establint al país, com ja està succeint, i que potser són en sectors que la pròpia ASEA o el teixit privat no havia pensat, però que un cop arriben els hem de posar el màxim de facilitats perquè aquí es puguin establir. Gràcies. Sí. Serà breu? O és una altra pregunta? Sí, és en el fil de la mateixa pregunta. En la primera part que m'ha respost a la pregunta, tots estàvem parlant entre línies de la descorrelació que hi ha entre les directrius que es donen des de les fonts governamentals o des de l'Estat amb el que el client realment es troba a nivell de la banca. La banca hauria és a dir, al nostre entendre, quan un inversor estranger està autoritzat pel govern que vingui a invertir a Andorra per portar un projecte en comú que ell ha dissenyat, també estaria bé que el sector financer li donés suport. Vaig en aquest sentit, perquè si no, després aquesta iniciativa no prospera. Clar, si el govern dona llum verda a la inversió estrangera i quan dona llum verda al govern a la inversió estrangera s'entén que la UIFAN també ha donat el seu vistiplau, nosaltres entendríem que també el sector bancari i financer no s'hauria de sentir desprotegit, per tant li hauria d'obrir les portes a aquest possible inversor perquè es pogués operar, perquè després el sector bancari es queixa que no poden operar amb aquell sector o amb aquell client perquè no tenen prou seguretat jurídica. Parlo en aquest sentit, que hi hauria d'haver-hi una comunicació bidireccional amb tots els sectors i si el client és vàlid i si no és vàlid, no és vàlid, ja que aquí intervenen les agències de seguretat pel blanqueig de capitals. En la segona part, si em pot explicar això, li agrairé. En la segona part, vostè m'ha dit que en aquest procés han detectat 11 sectors. M'agradaria que, per donar més llum i per ser més positiu, amb aquest procés d'acostament cap a la Unió Europea, si podem saber quins són aquests 11 sectors on realment el teixit econòmic del país podrà agafar embranzida i podrem sortir d'aquest petit sotrac, si se'm permet dir petit, que està passant l'economia actualment. Gràcies. Sobretot a través de l'AVA, pel rol important que tenen en aquest procés que diem procés de tub,
Quan arriba un inversor, va passant pels diferents departaments o processos i arriba un moment que hi ha un procés final, que és l'obertura, en aquest cas, potser del compte bancari o la transferència bancària. Ells són un actor important, per això ens vam reunir amb ells, els vam informar que posàvem en marxa aquesta auditoria interna, els vam fer aquesta reflexió que vostè feia, que de res serviria que el govern millorés, si és que és necessari, jo crec que sí, tots aquests processos internament, però que els constrenyiments continuessin sent els mateixos que els actuals, perquè ens podem trobar que una persona passi tots els filtres, que els passi fins i tot més ràpidament del que actualment els passa, però en canvi arriba al final del procés i no es compleix. Es va plantejar en aquesta primera reunió i per què no passem el primer filtre si és aquest a l'inici. La resposta del sector financer és que ells estan oberts. Al contrari, si hi ha algun sector que està especialment interessat i que té raó de ser en quant a la generació d'economia o d'ingressos o de revinguts és el sector financer. Per tant, ells són partidaris d'això, però també expliquen, i penso que tothom ho entendrà, que si el sector avui és més prudent del que potser voldríem tots, és també pel marc normatiu que s'ha acabat aprovant recentment i també per la situació de fragilitat que ha viscut recentment el sector financer, de tal manera que qualsevol situació que pogués donar peu a que hi hagués una altra situació de crisi dins del sector financer podria posar en situació de tensió la pròpia plaça financera. Per tant, malgrat la voluntat hi és, la predisposició hi és, també se'ns diu que amb el marc normatiu existent el marge de flexibilitat pot ser-hi, però potser no seria tot el que voldríem. Potser els que pensem només en que arribi un inversor, que pugui fer els tràmits el més ràpidament possible i que posi en marxa la inversió. Jo he notat i he copsat que la voluntat hi és i l'interès hi és per part del sector financer, però també haurem de valorar un cop iniciem amb ells aquesta dinàmica també interna d'auditoria, fins a on ells poden arribar amb el marc normatiu actual i si el marge de millora amb el marc normatiu actual és satisfactori, ho haurem assolit, i si per anar més enllà requereix d'una modificació legislativa, s'haurà de plantejar i aquí s'haurà de decidir fins a on, com des del Consell General, es pot arribar. Però el que sí que li puc dir és que les mateixes entitats financeres o bancàries en aquest cas voldrien. No és que la seva voluntat sigui posar obstacles per captar clients, al contrari, ells volen clients que vulguin invertir en el país, però alhora també volen el màxim de garanties. Llavors, clar, tots posen com a exemple països on obrir un compte és molt ràpid i tot en compliment de normatives internacionals i, per tant, ens emmirallem amb això i ells mateixos ho entenen, però alhora també la dimensió i, diguéssim, les possibles repercussions d'una mala praxis no és la mateixa en un país gran que en un país petit i, per tant, sempre hi ha aquest, de moment, element de prudència que jo espero que puguem treballar plegats perquè des del sector financer i des del sector públic o des del Parlament i des de l'administració siguin capaços de també donar aquest impuls de millora, perquè, efectivament, un dels colls de botella també dins de tot aquest procés és el procés final, que és l'obertura d'un compte bancari i això també ells mateixos en són conscients. Però si s'ha posat tots aquests filtres en el procés d'obertura d'un compte bancari, torno a insistir, és per les modificacions normatives que s'han fet durant el temps més recent, durant la legislatura passada, i també pel context, diguéssim, de fragilitat que va experimentar el propi sector bancari. I pel que feia vostè referència, on demanava aquests sectors, ara li direm, aquí el secretari d'Estat els ha recordat, però insisteixo, potser jo no m'he explicat bé, no són sectors que haguem identificat des de l'administració o des del Ministeri, són sectors que el teixit, en aquest cas el sector privat, ja ha identificat i que creu que aquí hi ha oportunitats a explorar per poder diversificar l'economia andorrana. I llavors hi ha el sector del blockchain, el sector del e-sport, el sector pròpiament d'esports, el sector del wellness alternatiu, el sector de la salut, el sector biotecnològic, el sector de l'agricultura alternativa, el sector green tech, és a dir, tecnologia relacionada amb polítiques mediambientals o empreses mediambientals i dins del que és l'agricultura alternativa d'altres possibilitats de cultiu a l'agricultura tradicional que tenim avui al país. Gràcies, senyor Font.
Gràcies. Bé, primer de tot, constatar que els consellers tindrem un any 2020 divertit perquè ens preveieu, em sembla que són 8 o 10 modificacions legislatives, doncs ja cal que espardenyem i que ens calcem i ojalà es dugui a terme. No vull dir amb això que... Bé, jo per primer punt voldria parlar de l'agilització dels processos registrals, que penso que és una part que a més tothom té una miqueta entravessada. He vist que voleu fer moltes aportacions en aquest sentit i agilitzar-ho i tal, però a mi em sembla que el problema no és realment dels processos en si, sinó de la coordinació dels diferents processos que tens quan vols, ja sigui obrir un negoci, però no solament obrir, sinó també tancar. És a dir, és tan dramàtic avui en dia obrir com tancar. I jo penso que el que no hem sapigut fer, o no ha sapigut fer l'administració, és crear no els processos, sinó uns protocols d'encadenament dels diferents processos que calen perquè inclús els professionals que assessoren els diferents actors econòmics puguin seguir aquells protocols. Els protocols d'actuació, molt sovint, tu estàs en mans d'algun conseller que t'està assessorant en aquest tema i no els coneixen. I no els coneixen perquè els va descobrint a mesura que... Jo penso que això sí que, quan aquests senyors acabin l'auditoria, espero que ens situïn en un nivell de dir, el protocol a seguir és aquest primer procés, aquest altre, i després tot això jo penso que serà molt més fàcil perquè no es crearan falses expectatives de i això ja està acabat, no, ara toca. I llavors és quan l'antipatia envers el funcionari de turno que et requereix aquell nou petit procés es crea. Jo demano sobretot que ho recomaneu als auditors aquests externs, que arrel del seu treball, a més d'analitzar els processos un per un, analitzar els protocols necessaris per a les diferents accions que necessita l'usuari. Per una altra banda, també, a mi em preocupa una història que ja fa dies que no acabo d'entendre. Quan parlem d'inversió estrangera i de ciblar sectors d'activitat per la inversió estrangera, jo penso que no estem parlant amb els bons termes i li demanaré que vostè m'ho aclareixi. Perquè inversió, què vol dir? Aportació de capital o aportació tecnològica? Perquè molts dels processos que després queden i que dificulten aquesta implementació d'activitat econòmica no són deguts a la qualitat de la tecnologia o del sector o del saber fer d'aquell sector, sinó que són deguts a que es vol venir a implantar una activitat econòmica però sense portar diners. I llavors és quan es complica tota la història. És a dir, si un inversor ve aquí a obrir un compte per obrir un compte és una cosa, perquè n'heu parlat ara fa un moment. Si un inversor, entre cometes inversor, vol venir aquí a muntar una fàbrica, doncs sap que ha de portar tot un altre requisit. Pot saber fer funcionar una fàbrica, però potser ell es pensa que l'aportació que té que fer és només tecnològica i no dinerària. I aquí, els actors d'aquí, quan situem els 10 o els 11 àmbits als que ens agradaria que hi hagués inversió estrangera, jo penso que el que es pretén és de zones en les quals no es perjudicarà ja l'activitat econòmica preestablerta aquí al Principat. Llavors, això no és inversió estrangera, sinó que és, al meu entendre, aportació tecnològica. Jo crec que això ho haurien de clarificar en els conceptes. Gràcies, senyor Font. Pel que comentava vostè la primera part, la reflexió, jo crec que no és ni una cosa ni l'altra exclusivament, és a dir, no és un tema només de processos i no és només un tema de coordinació de processos. Són segurament les dues coses. I efectivament, la feina, estem intentant buscar la proposta d'àmbits d'actuació que farà l'auditora, perquè vegin vostès una mica... Tinc el Lotus aquí, perdoneu-me que m'ho he enviat al meu correu personal per poder-ho obrir. Sí. Doncs la feina que farà aquesta consultora va amb aquest objectiu, és a dir, analitzar els processos i analitzar la coordinació de processos. Per què? Pel que li deia al principi, perquè intentava explicar. Hi ha segurament, i sense jo haver fet ni haver intentat mai fer tot el tràmit,
però crec que tots podem intuir, i hi ha segurament un estalvi de processos que ja es pot fer. I hi ha segurament, entre el que fa el comú, el que fa el Ministeri, el que fan els propis bancs, hi ha un estalvi possible a partir d'aquesta coordinació. I per tant, primer cal fer aquesta anàlisi dels nostres processos interns, tenir clarament definits aquests processos interns, els punts crítics, com deia, veure després els altres actors, com l'intentava dir, quins processos fan, i ja li he dit que el sector financer està disposat a també formar part d'aquest procés. Amb les noves corporacions comunals haurem de, un cop passin les eleccions comunals, intentar que vulguin i s'avinguin també a fer aquesta revisió de processos perquè hi hagi aquesta coordinació que diu vostè. I per tant, ja es preveu. El que passa és que primer s'ha de començar internament, perquè fins i tot potser hi ha processos interns del propi Ministeri que es poden optimitzar, i jo estic convençut, optimitzar en quant al procediment, optimitzar en quant als recursos que s'utilitzen. Per tant, jo crec que estem d'acord, és un tema d'analitzar el procés i també de coordinar els processos per evitar la duplicitat, perquè crec que hi ha aquesta sensació que es podria fer molt més fàcil també si hi hagués una entesa entre les administracions, per exemple, que en formen part de tot aquest procés, per deixar de fer alguna cosa sense que això els suposi un greuge, ni a nivell d'ingressos ni a nivell de competències, però sí que establint una coordinació permeti que el procés es pugui fer molt més ràpid en benefici, en aquest cas, de l'administrat. Per tant, sí, hi ha coordinació, però també hi ha de revisió de processos. De fet, crec que estarem d'acord en que són les dues coses. I després, la segona reflexió que em feia vostè, inversió, quan jo em referia a la inversió, em refereixo a la inversió econòmica com a tal, que és la que passa per aquest procés. Si és inversió de talent, potser hi ha tota la part, com els avançava, de marques i patents, que també ens estem trobant que Andorra pot ser atractiva en aquest sentit, però amb la legislació que tenim no estem perdent oportunitats. Si és inversió tecnològica, que no necessàriament ha de portar inversió directa o gran inversió a l'inici, aquesta és la via que pensem que es pot assolir dins dels objectius estratègics. Els hi parlava al principi d'intentar crear Andorra com un ecosistema d'empreses o ecosistema tecnològic important, perquè gent amb talent o emprenedors que vulguin desenvolupar models de negoci o iniciatives tecnològiques o projectes tecnològics puguin venir a Andorra per intentar materialitzar el seu projecte. I aquest és un altre tipus d'inversió, estic d'acord, però és la tecnològica, que no depèn tant dels processos, una part sí, però no tant dels processos registrals, però sí en tenir un ecosistema lo suficientment atractiu i ordenat com perquè òptim per Andorra. Aquesta és la tasca que s'està intentant fer des d'Actua Tech i Actua, i per això els explicava que això s'ha d'aconseguir fer si som capaços d'alinear els recursos públics i privats. Jo crec que és un país prou petit com perquè tothom estigui anant per lliure i amb un objectiu lloable, i és el d'aconseguir captar aquest tipus també de sector, però segurament ho farem millor si som capaços de concentrar els esforços i els recursos públics amb els privats. Avui dia ja hi ha projectes privats que voldrien tirar endavant un projecte com aquest. Hi ha certes limitacions legislatives. Des de l'administració es vol i es té com a objectiu també crear aquest ecosistema d'empreses. No han de ser projectes competidors, al contrari, es poden crear sinergies, cadascú assumint el rol que li pertoque, i en canvi aprofitant, com hi ha exemples, com li explicava, hem pogut constatar models que estan funcionant molt bé a Barcelona, com el Barcelona Tech City, o recentment vaig poder conèixer el projecte que es fa a Montreal sobre el Cartier de la innovació, i és un referent que funciona molt bé en col·laboració público-privada, i al final tothom ha entès que es pot treballar cadascú des de l'esfera que li toca, pública o privada, però amb un objectiu comú, ja sigui per atreure inversió monetària o per atreure inversió també tecnològica o de talent. Estic d'acord. Sí, endavant, senyor Font. Perdó, un petit complement. Em xoca, i suposo que vostè, que acaba d'arribar al Ministeri, hi posarà o ens explicarà el per què o ens dirà si continuarà sent així. És a dir, dintre del seu Ministeri hi ha 134
té 134 treballadors sota de les seves ordres, i n'hi ha 52 que són del Departament d'Estadística. Amb això no vull dir que no siguin necessaris els 52 d'Estadística, però els 52 treballadors estadístiques només fan que analitzar dades, contrastar, organitzar, etc., que ho trobo perfecte. Però trobo que és un ministeri amb l'ambició que vostè ens ha preparat aquí legislativa, que li queden molt poca gent per elaborar. Si a més treguem els d'Actua i els d'Actua no sé com, que veig que hi ha gent que està dedicada a un projecte precís. Jo crec que té un ministeri infradotat perquè s'ha anat afegint coses a dintre d'aquest ministeri i que s'haurà de dotar de més gent. Després, per completar la pregunta de la companya consellera, he trobat a faltar que el nom dels registres no hi posés que és registre públic, i de totes maneres, com que gat escaldat de l'aigua tèbia fuig, què vol dir registre públic i fins a on seran públics aquests registres? Perquè ja tenim d'altres experiències de registres públics que són públics a trossos, no? Sí, gràcies, senyor Font. Jo el convidaria que faci una esmena que serveixi per dotar de més recursos al Ministeri d'Economia, que jo personalment de bon grat acceptaré, però en qualsevol cas puc dir-li que tinc la sort de, malgrat hi ha 134 col·laboradors, que entenc que l'expressió que volia de vostè és que treballen o que en certa manera supervisa el ministre, tinc la sort de poder comptar amb un equip de direcció molt entregat, molt compromès, molt preparat, que fa que la tasca i els reptes que hem plasmat aquí, li puc dir que bàsicament tot el que és desplegament reglamentari són els propis directors, un cop han parlat amb els propis caps d'àrea i tècnics dels departaments que han plasmat aquesta voluntat, i per tant, si els col·laboradors del Ministeri estan amb ganes i motivats a treballar, el ministre ho estarà com a mínim al mateix nivell. Per tant, ho intentarem, si més no, per donar compliment, com li deia, al marc normatiu per continuar o millorar, si és el cas, la seguretat jurídica que se'ns demanava en els àmbits que siguin. Vostè feia referència al Departament d'Estadística, he de dir, i ara ho podrà complementar el director, que bona part del personal del Departament d'Estadística també són enquestadors, per les obligacions que el propi pla estadístic ens obligui. Per això el nombre de persones dins del Departament d'Estadística respecte als altres departaments, com vostè apuntava, en certa manera pot crear una primera imatge de perplexitat, però respon a aquesta competència i a aquesta obligació de dur a terme les enquestes necessàries que pel pla estadístic el Departament té obligació a dur endavant. Jo, quan vaig arribar al Ministeri, vaig trobar i vaig constatar que més enllà del personal existent hi havia un alt nombre de places vacants també al Ministeri. I el que no hem volgut fer d'entrada és començar a contractar o a cobrir aquestes places sense saber, primer, quins són els objectius de la legislatura pel que fa al Ministeri, quins són, diguéssim, les càrregues de treball dins dels propis departaments, i a partir d'aquí acabar d'augmentar dins del que ja està previst i dins del que ja està aprovat, no amb noves places de contractació, els recursos humans que pot disposar el Ministeri d'Economia. 134 són les persones que actualment treballen, però hi ha places vacants que intentarem anar cobrint durant la legislatura, algunes de manera més immediata amb aquells departaments que hem detectat ja que tenen una necessitat real de recursos humans, i d'altres potser fent un exercici també d'estalvi, si es pot fer, i de no incrementar també més la despesa del que és necessari, comptar amb la feina i l'entrega que els propis col·laboradors del Ministeri fan. Això pel que fa a la primera part de la pregunta. Pel que fa a la segona part, ara li passaré la paraula al director d'Economia, el senyor Soler. No és una voluntat de no voler-ho dir. Davant la pregunta crec que he contestat que el registre d'empreses serà públic, i ara el director podrà complementar quin és l'objectiu i la missió d'aquest registre d'empreses, que en cap cas no pretenem ni amagar ni tampoc utilitzar en el sentit que no sigui necessari o que per objectius persegueixi assolir. Sí, endavant. Si em permet un petit compliment, clar, és que el registre de comerç que hi havia fins ara,
que de fet jo entenia que era un registre públic, l'extracció de dades d'aquest registre hi havia uns processos que el feien poc públic. No ho he dit per casualitat, no? Ho he dit perquè m'hi he trobat confrontat. És a dir, si tu tenies un relacional amb la gent del Ministeri per obtindre certes informacions de certs comerços o de certs negocis, podies obtenir-lo, però segons com no els podies obtenir. Llavors, ja que creem registres, si els diguem registres públics, estaria bé, al meu entendre, que realment fossin públics i que no ens tornéssim a trobar amb reminiscències de l'antic temps, que no sé en aquests moments a on passa aquesta història. Gràcies. En qualsevol cas, jo crec que li podran respondre millor tant el director d'Estadística com el director dels registres econòmics. El que sí li puc dir és que les consultes que tenen la capacitat de fer-se i les consultes que es poden fer perquè el reglament o la pròpia llei ho permet, almenys puc parlar i m'atreviria pel temps que jo estic al Ministeri i segurament crec que sempre s'ha intentat fer així. No hi ha hagut, almenys puc parlar pel temps que jo hi soc, diguéssim, tracte preferencial pel que fa a qui pot i com ho pot fer. És a dir, hi ha col·lectius de professions liberals que per acord poden tenir accés, com són els advocats, a una sèrie de consultes del registre i això està previst així, i d'altres col·lectius no. És cert que en alguns col·lectius també se'ns ha demanat, com per exemple a principis de legislatura, el propi col·lectiu d'agents immobiliaris ens ho ha demanat i ho estem analitzant per veure si per una modificació de la llei, com li hem dit que s'ha de fer per d'altres aspectes, els hi podem facilitar també que hi hagi aquesta consulta. Però en qualsevol cas, si no li sap greu, crec que els dos directors li podran respondre segurament millor que jo, senyora presidenta. Endavant. Hola, bona tarda. El registre d'empreses serà un dels 4 pilars del sistema estadístic, junt amb població, territori i activitats econòmiques. I aquest registre d'empreses el que fa és unir una unitat conceptual que seria l'empresa, que és la que actua en el territori, la que desenvolupa l'activitat, però que no forçosament coincideix amb la unitat jurídica. Poden ser unitats que estan donades d'alta a societats, a professions liberals, a comerç, combinació de les mateixes. I doncs el que farà en un primer pas i el seu objectiu primer és crear aquesta unitat analítica per poder conèixer millor l'activitat econòmica. És una de les pedres fundacionals de la comptabilitat nacional i totes les estadístiques econòmiques. Pot ser efectivament públic i no hi ha cap problema, al contrari, és aconsellable perquè és una eina estructurant i pot unir els diferents actors, ja sigui govern, la CAS, el sistema bancari, la Cambra de Comerç, les polítiques a l'exterior que es puguin anar fent i, per tant, no hi ha cap problema perquè sigui així. Sí, bona tarda. I contestant a la pregunta, aviam si el registre de comerç o el registre de societats és públic, de fet sí que ho és, amb els condicionants per la via del certificat, com deia el ministre, a nivell de poder sol·licitar via certificat com a prova fefaent de la publicitat registral totes les dades, sigui de comerç, sigui de societats, que estableix la llei. És a dir, entre altres, tot el que siguin càrrecs, socis, activitat, objecte, domicili, tot el que siguin dades públiques, que de fet n'hi ha, es poden certificar sense cap tipus de problema. Altra cosa és que hi hagi dades o hi hagi petició de dades que no siguin públiques i que no estiguin contemplades a nivell reglamentari o a nivell legislatiu. Per tant, perquè llavors ja entraríem a nivell de protecció de dades en funció de la tipologia de les dades. Però a nivell de comptes no hi ha la publicitat, perquè així ens ho estableix la legislació, i a nivell d'inversió estrangera a dia d'avui tampoc. Però a nivell societats i comerç no hi ha cap tipus de problema seguint el canal de la petició d'una certificació com a document fefaent de publicitar les dades. De fet, és a dir, els condicionants és qui demana i per què ho demana, és a dir, la motivació perquè és de calaix i, de fet, el fet de sol·licitar s'ha d'identificar el sol·licitant d'aquestes dades. És veritat que la previsió futura i a nivell... És a dir, hi ha la previsió, imagino, de que cada vegada, és a dir, davant de la protecció, en certa manera, d'aquest tipus de publicitat de dades, hi hagi una certa obertura i això vagi amb una publicitat potser més global i de tots els registres, no de part d'aquests registres. Gràcies. A vostè. Gràcies. Senyor Quim Miró i després el senyor Joan Carles Camp. Molt ràpidament.
Senyor ministre, jo la veritat és que l'admiro i veig que té molt bona voluntat i quan ens parla d'inversions en noves tecnologies crec que vostè hi creu, perquè jo també hi creuria, no? I crec que no tindrà cap problema ni mig amb el que és l'e-sport, amb el que és la postilla electrònica, que ben bé m'haurien d'explicar com funciona perquè ho demanaríem a un notari. Però vostè sap que les inversions actuals no van ben bé per aquí, encara que això sigui unes coses que es puguin fer, sinó que es tira més aviat cap a les fintech, es tira cap a productes financers, i aquí ja sap vostè que estem limitats. Però no solament estem limitats ja per poder-ho fer o que un inversor estranger ho pugui fer, sinó un propi andorrà es vol connectar amb una fintech des del seu mòbil i no pot pel fet de ser andorrà, així que la primera limitació la tenim a nivell de llei andorrana. I la segona, que per mi encara és més greu, ens pot vindre de fora amb el famós conveni amb la Unió Europea. Crec que hi ha sectors com l'energia, les telecomunicacions, la sanitat, que estan sota monopolis i que serà molt complicat de que vostè, amb tota la seva bona voluntat, puguem tirar endavant. Gràcies. Potser sí, no és només una qüestió de voluntat per tirar les coses endavant. Té vostè tota la raó. Després, la pròpia conjuntura i els elements i els recursos amb els que pots comptar acabaran situant el grau de compliment dels objectius del Ministeri. Però jo insisteixo, és a dir, no hi ha cap altre camí que intentar fer coses noves. No hi ha cap altre camí que intentar diversificar l'economia en sectors que el propi sector privat creu que ens podem diversificar. I també no hi ha cap altre camí de millorar tot allò que ara, o intentar millorar tot allò que creiem que és millorable, perquè sempre les coses es poden fer millor. I aquest és el camí que, en aquest cas, hem volgut iniciar dins del Ministeri d'Economia. Ambiciós, sí, perquè penso que la vida s'ha de ser ambiciós. Crec que també que és realista en quant al que es pot aconseguir o no, perquè és cert que quan parlem de diversificació no ens hem fixat en aconseguir, i dic ara una xifra sense que hagi estat ni tan sols avaluada, X milions d'euros o X nombres d'empreses. No estem parlant d'això, però sí que estem parlant de que Andorra sigui lo suficientment atractiva per poder convertir-se en un referent o en un lloc on en aquests sectors s'hi pugui pensar. El sector de les fintech no l'hem anomenat, no és un dels sectors que se'ns ha demanat dins del sector privat de la SEA, però sí que és un sector que dins del pròpia Actuatec ja tenien detectat i que, de fet, en certa manera hi portaven treballant. Vostè sap que fa una competència massa directa a la banca i és aquí on s'hauria d'empènyer i crec que Sí, sí. Bé, aquí al final el que s'ha de comptar, evidentment, amb l'opinió dels sectors que ja són existents en l'economia andorrana, sigui els sectors financers com els sectors madurs, el turisme i el comerç. Jo l'he dit abans, que no es tracta d'obrir la inversió o no es perseguia l'objectiu no hi era captar inversió que competeixin de manera deslleial, però sí que en un procés d'obertura d'inversió la competència hi ha de ser i la competència millora sense cap mena de dubte als propis actors privats. De fet, Andorra, malgrat no tenir una llei d'inversió estrangera, operadors internacionals d'alguna manera han arribat, ja sigui amb les figures que existien en el seu moment, però segurament aquesta arribada ha servit perquè el propi teixit privat internoempresarial del país millori. Jo soc dels que penso que la competència et fa i t'obliga a ser millor. Per tant, dins de les realitats i també tenint en compte quins són els sectors estratègics i els serveis estratègics que té el país, vostè parlava també ara de certs monopolis en quant a alguns àmbits, com poden ser les telecomunicacions o l'energia, i això forma part de la negociació de l'acord d'associació. S'ha deixat clarament que són monopolis que són estratègics per al país i que, per tant, han de continuar sent monopolis, sobretot perquè el servei que s'ofereix és un servei de qualitat i és un servei competitiu que no es garanteix que l'obertura en aquests àmbits permetessin, malgrat hi hagués més competència, un millor servei del que es pot donar avui dia i sobretot pel component estratègic que tenen en termes de país. I dins el que és la línia de negociació sempre s'ha explicat als nostres interlocutors europeus que tant l'energia com les telecomunicacions són dos sectors clarament estratègics on hi ha monopolis estatals, en certa manera, i que per nosaltres són clarament línies vermelles a les quals l'Estat no pot renunciar. Senyor Camp i després el senyor...
Sí, gràcies per totes les explicacions. Però clar, a mesura que anem parlant, doncs se'ns van obrint aquelles llumetes i és un sector, doncs jo penso que és prou engrescador doncs perquè tots puguem aportar en positiu. No? Estàvem parlant de la inversió estrangera i no hem d'oblidar la inversió nacional, que és la que pel moment ens ha permès sustentar-nos fins on estem. Però en quant a la inversió nacional, doncs penso que també des del poder legislatiu i des del govern, quan vostè ha parlat dels comuns, m'ha fet obrir aquesta llum, si els nous comuns estaran o no estaran a favor, doncs penso que entre tots el que hauríem de fer seria legislar en positiu per dinamitzar l'economia. Avui en dia l'economia del país no passa pels millors moments, tenim força sectors, el sector financer, el sector comercial, el sector industrial, que estan fortament tocats. Tots estem d'acord que hem de buscar altres sectors, però cada vegada estem carregant més de reglaments i de lleis que unes modifiquen les altres, que fa que qualsevol persona, nacional o no, que es vulgui dedicar a una activitat econòmica en concret, s'hagi de mirar gairebé totes les lleis que hi ha publicades al BOPA, perquè la una doncs, va modificant l'altra. És a dir, som especialistes realment al nostre Consell General amb això. Demanaria doncs, que hi hagués una voluntat ferma de que això no procedís o si no, doncs, de que cada vegada que es fes una modificació que es fes doncs, una revisió i una actualització de la llei perquè no ens trobéssim amb totes aquestes dificultats que desorienten tant els que estan assessorant els inversors del país com els inversors de fora. Això és impossible de menjar. A més, amb tots els reglaments que es van traient a govern, que suposo que els heu de treure, però hauríem d'arribar a tindre una simplificació perquè la gent no poden estar cada dimecres doncs, mirant al BOPA quins reglaments surten, quins reglaments no surten, com ens afecta, si n'hi ha que són retroactius, etc. És a dir, amb aquest nivell hauríem de mirar doncs, a veure què es pot fer. I estic totalment d'acord que hem de mirar quins sectors que només tenim aquesta sortida, a on podem anar, perquè ja ens han capat o han permès que ens capessin aquests sectors tradicionals. Aquesta és una realitat, però amb els nous sectors que volem buscar hauríem de tindre unes garanties que els poguéssim desenvolupar en un període de temps a llarg termini. Si no, serà molt difícil de que els propis inversors del país i la inversió forana intervingui en aquests sectors. Abans vostè, senyor ministre, ha fet esment al blockchain. El company aquí ha fet un altre esment al fintech, que també depèn del sistema financer. Se sap que avui tot el tema del blockchain i de les monedes virtuals, doncs tant el Banc Central Europeu com el FMI, com la pròpia OCDE, com el Moneyball, hi estan al damunt. Per tant, doncs, semblaria ser que aquestes monedes virtuals es reduiran amb una sola moneda o amb diverses, però seran més potents, però que n'hi haurà menys, perquè estaran controlades igualment. Em pregunto doncs, si en aquest sentit no arribarem tard o quin és el futur, perquè aquesta era una de les grans esperances, que pogués recol·locar tot el personal doncs, que estaria sobre a la banca, per dir-ho d'una manera. Com està aquest tema, sisplau? Sí, gràcies, senyor Camp. A veure, jo li he de dir que el que no podem fer és demanar d'un costat seguretat jurídica i després d'un altre costat no voler que hi hagi legislació o reglaments. És a dir, la seguretat jurídica també passa per l'aprovació de lleis i reglaments. Per tant, si volem, i jo comparteixo, que garantir aquesta seguretat jurídica perquè els inversors nacionals o estrangers que vulguin venir a Andorra doncs es trobin un marc normatiu no volàtil, doncs en certa manera hi ha una sèrie de reglaments i de legislació que com a mínim s'ha de garantir. Ara bé, estic d'acord amb vostè que s'hauria d'intentar trobar el volum necessari i el punt d'equilibri suficient com per garantir la seguretat jurídica i no ofegar amb reglaments i legislació la creació i oportunitats de negoci o d'inversió. Jo no sé, de fet m'atreviria a dir, és una opinió, que aquells casos que s'han donat d'oportunitats d'inversió que no s'han concretat al país no és tant per la legislació existent ni pels reglaments, sinó pels procediments que es troben en un país que a priori per ser un país petit hauria de ser molt més àgil o es pressuposa que hauria de ser molt més àgil del que després a la pràctica es troben.
I, per tant, el que hem d'agafar són models de països que, sent més grans, han sigut capaços, amb l'aplicació de tecnologia i, a més, capaços de mantenir la seguretat jurídica, de simplificar tot molt més i de fer tots aquests tràmits i aquests processos molt més àgils i molt més ràpid. I aquesta és la via que en aquesta legislatura volem intentar, tant pel que fa al procés de simplificació administrativa que s'està fent des del Ministeri de Funció Pública i Simplificació Administrativa, amb la ministra Pallarès, com també amb la coordinació de fer una administració que evolucioni cap a l'administració en coordinació entre els dos ministeris, i els parlava d'aquest projecte d'expedient electrònic que ja ve de la legislatura passada, del qual alguns ministeris ja s'han integrat plenament i del qual, a mesura que anem avançant la legislatura, s'hauran d'implementar i s'implementaran canvis perquè la resta de ministeris no hem fet aquesta pas i aquesta transformació cap a una administració més digital. Per tant, jo crec que el volum legislatiu que tenim és el que s'ha considerat en tot moment amb els condicionants i el model econòmic que s'ha triat en el moment era l'òptim i necessari. De les lleis se'n desprenen reglaments. No fer els reglaments sovint crea forats que donen peu a la discrecionalitat, que és el que no podem oferir als inversors que vinguin en aquest país. I perquè no hi hagi discrecionalitat hi han d'haver-hi reglaments clars. I llavors ens agradaran més o menys, jo tampoc soc partidari de regular molta cosa, però hi ha un mínim del que sí que és necessari regular, perquè si no, com vostè reclamava i jo comparteixo, hem de garantir aquesta seguretat jurídica. I després parlava vostè de quines seguretats podem tenir que aquests sectors en els quals ens vulguem diversificar o pensem que ens podem diversificar serem capaços de complementar o aconseguir aquesta diversificació. Perdó? I arribar a temps. I concretament em parlava del sector del blockchain. El sector del blockchain penso que es pot veure des de dues òptiques, des del sector o des del que és l'àmbit de la criptomoneda, que és un sector concret, però també el sector blockchain passa també, i no exclusivament també pel tema de les criptomonedes. I per tant jo entenc que quan des de la CEA es parla del blockchain pot ser de monedes virtuals o no necessàriament i exclusivament monedes virtuals. Aquí estem en una situació que el senyor Miró ja apuntava, en certa manera, fins a quin punt desenvolupar un sector com aquest, ell parlava de les fintech, però podríem aplicar-ho també a les criptomonedes, pot entrar en contradicció amb els interessos i amb l'Estat i amb el full de ruta i amb les possibilitats i competitivitat d'un sector com el sector financer. Això serà una decisió política. Haurem de decidir si és més important desenvolupar un nou sector a risc que això pugui suposar, si és el cas, un greuge cap a un sector important com és el sector financer, i si tots, o en aquest cas els diferents grups parlamentaris i el propi govern volen assumir aquesta decisió, en el cas de les criptomonedes, perquè hi ha criteris per tot. Hi ha gent que pensa que les criptomonedes poden tenir un impacte molt directe a l'economia del país que les desenvolupa, però també hi ha exemples que la posada en marxa de criptomonedes ja està creant certes alertes en quant a supervisors internacionals i sobretot està cridant a que hi hagi un cert volum de negoci que s'està dirigint cap al sector de les criptomonedes i que pot donar peu a que hi hagi una certa preocupació i per tant està començant a haver un procés de supervisió important. Andorra, sempre hem dit i crec que ha estat encertat, no pot ser en alguns casos, no crec que hagi de ser sempre així, el primer de la llista ni l'últim. No pot ser l'últim perquè llavors quan hi arribes no hi ha res en el que tu puguis ser competitiu, però si ets el primer de la llista i després hi ha, podríem dir, observacions o recomanacions que es poden fer des dels organismes internacionals en determinats sectors que no estan prou regulars ni prou madurs perquè són relativament nous, el risc de l'impacte que això té cap a la pròpia economia en un país com el nostre és molt més alt que si estem parlant de països grans com poden ser grans potències. Per tant, és cert que el sector de les criptomonedes en molts països comença a estar regulat, però no és menys cert que alguns dels països que van intentar ràpidament regular aquest sector per ser competitius s'estan veient ells mateixos com replantejar aquest model perquè s'estan generant forats dins del propi sistema que els està creant greus perjudicis. Això no vol dir que dins del sector blockchain, que és també més enllà de les criptomonedes, Andorra pugui ser competitiva i vagi cap aquí. I de fet el blockchain
en una transformació d'una administració més digital, ja s'està fent. Hi ha exemples a Andorra que s'han fet, s'han expedit titulacions acadèmiques dins del Ministeri d'Educació amb tecnologia blockchain. Per què no utilitzar aquesta tecnologia en tot el que són tràmits administratius, expedicions de titulacions, certificacions, acreditacions? Aquests són sectors també que donen peu dins del que és el blockchain que hi hagi aquesta diversificació també econòmica. S'ha de decidir si es vol amb el tema de les criptomonedes. Respecte al tema de les criptomonedes, és un tema que l'executiu està a l'espera que el legislatiu, en aquest cas els grups de la majoria, em consta que ja estan treballant amb aquest tema i que, per tant, a mesura que tinguin avançat el cos legislatiu, podrem saber en quins sectors ho poden dirigir, com i sobretot de quina manera es pot integrar amb les competències i la importància del sector financer. Senyor Font. Tornarem uns anys enrere. La criptomoneda. Jo no recordo que en el seu programa, perquè vostè ens ha dit que podia posar en funcionament tota una sèrie de mesures que eren programàtiques i que és legítim que ho faci, només faltaria, però no recordo massa la presència del seu programa de la història de la zona franca. Però, com que vostè ho ha posat aquí com una cosa important i que a més hi dedicarem 4 anys per posar-la en funcionament, jo m'agradaria saber quin és el seu parer sobre l'assumpte i què ens pot aportar justament avui en dia que estem amb noves tecnologies i tal. I aquest dematí hem tingut una reunió amb el negociador per l'acord amb la Comunitat Europea i que hem estat parlant de duanes i tal. Què ens pot aportar Andorra o quina perspectiva hi veu amb aquest assumpte de la zona franca? Potser per ignorància no l'acabo de veure factible ni necessari. Sí. Quan jo li parlava del programa electoral, em refereixo, potser m'han expressat el programa electoral del govern, perquè el que s'ha fet és una confluència, és un govern de coalició i al final el que s'ha fet és convergir els projectes que van motivar i donar peu a que es pogués fer aquest govern de coalició, els projectes que ja eren comuns i com no pot ser d'una altra manera i com penso que ha de ser així i que vostès farien el mateix, propostes que no siguin pròpiament, en aquest cas, de la part o de la quota liberal, doncs faltaria més que si és un projecte bo pel país es pugui fer i em sembla que el de la zona franca era un projecte que sí que estava present al programa de Demòcrates per Andorra. En qualsevol cas, el que sí que era és una demanda de la pròpia Cambra de Comerç. I, per tant, més enllà del que es pugui fer, respongui o no a les propostes programàtiques dels partits que formen part de la coalició de govern, tot allò que sigui d'interès per impulsar, doncs penso que, o almenys jo m'ho plantejo així, tenim l'obligació d'explorar-ho i analitzar-ho. El projecte de la zona franca està en una fase embrionària, perquè just el que s'han fet i estan previst fer són reunions amb la Cambra de Comerç per veure quin és el model de zona franca que ells havien pensat, a la vista que ells van demanar que es creés aquesta zona franca dins del país. Models de zona franca poden ser models des del punt de vista logístic, per la importació i exportació. Llavors això té, entenc, uns avantatges pel que seria determinats sectors comercials, que poden ser comerç físic, el comerç que tenim avui dia, o també l'e-commerce. I després també existeixen models de zona franca en el qual són zones franques fiscals per desenvolupar certes tecnologies o certs sectors tecnològics, com per exemple vam poder constatar durant l'oportunitat de les jornades de negoci a Turquia, que a la pròpia ciutat d'Istanbul o d'Izmir s'han creat zones franques tecnològiques on determinats barris de les pròpies ciutats, amb unes condicions fiscals diferents dels que té la resta del país, s'ha promocionat i s'ha incentivat que hi hagi una concentració d'ecosistemes d'empreses tecnològiques amb uns incentius fiscals que els hi permeten desenvolupar d'una manera més atractiva i més interessant per a ells projectes tecnològics que després reverteixen en creació d'empresa i sobretot ingressos fiscals per la generació de volum de negoci. Per tant, quines possibilitats o quin és el nostre criteri sobre la zona franca? No en tenim un de clar i de definit. El que volem és escoltar i demanar als quins ens ho van reclamar. Jo crec que el model de zona franca que tenia en ment, si ho vaig entendre bé, la Cambra de Comerç, era més pensat per la importació i exportació del comerç electrònic i intentar donar uns avantatges fiscals per poder fer
aquest tipus de comerç. També podria servir per la importació i exportació del sector comercial que hi ha al país, però és evident que aquest tipus de zona franca, per exemple, s'ha de saber com encaixa dins de l'acord d'associació en el model que s'està negociant d'acord d'associació. I per tant això té unes connotacions i per això posàvem aquí en el full de ruta que no és un projecte que es pugui tancar el 2020, segurament, sinó que anirà condicionat amb la negociació de l'acord d'associació. Ara, quin tipus de zona franca es podria tancar de manera més immediata? Doncs l'altre model de zona franca que jo li comentava, si és el cas, que no li estic dient que ja anem cap aquí, que és potser crear zones pròpiament dins del país que des d'un punt de vista d'incentius fiscals, en alguns casos, com fan d'altres països, serveixin per temes tecnològics o per temes de custòdies, fins i tot, o de dipòsit d'obres d'art, que ja és un model que s'utilitza en d'altres països. Per tant, analitzarem dels models existents quin és el que podria assimilar-se a Andorra. Tampoc es descarta que es pugui fer, potser un tipus de zona franca híbrida, que compagini diverses coses, que no sigui exclusivament per una cosa o per l'altra, en funció dels recursos i les possibilitats que té el país, i també en funció del model que es triï, hem de saber que anirà condicionat a l'acord d'associació o la negociació de l'acord d'associació. De fet, és un temporitzador fiscal, la zona franca sempre ho ha sigut, i a mi em sembla bé que pugui ser un ajut pel comerç, però en els temps que visquem i amb les tecnologies que estem parlant, necessitar d'un espai físic, perquè jo he parlat amb la Cambra de Comerç i veuen més aviat això com un espai físic per fer la temporalització fiscal, quan tindríem una manera molt més àgil, que seria fer un IGI convenient, que no sigui a pagar-lo a l'entrada, que es va convertir en un sistema híbrid, que l'IGI aquí el tenim que pagar abans i el tenim que pagar als comerciants abans d'hora, abans d'haver negociat el producte. És a dir, que per mi la zona fiscal com a temporitzador, la zona franca com a temporalitzador fiscal em sembla totalment descartable i que hi ha tecnologies que permeten aplaçar la fiscalitat en el moment més adequat de la transacció. Ho haurem de valorar. No descarto que aquest sigui el criteri ni que vagi en un sentit o un altre. Ja li he admès i li dic i li reconeixo perquè no m'agrada dir el que no és. És a dir, el projecte, així ho hem temporalitzat, no és un projecte immediat, sinó que és un projecte de legislatura que tant de bo, si fos factible, el poguéssim realitzar abans del calendari que hem posat, però malgrat m'han dit vostès que soc molt ambiciós i han vist que amb algunes coses he procurat ser prudent per no enganxar-me els dits i justament amb aquest projecte per la complexitat que pot tenir i perquè no tenim clar quin és el model que pot acabar sent realment el que quadra, doncs ja li reconeixo que està en una fase embrionària, però que s'hi està treballant. Concretament la persona que està al capdavant és el secretari d'Estat de Diversificació Econòmica, el senyor Marc Galabert, i que conjuntament sí, em podeu trucar perfectament per apretar-lo, i perfectament en coordinació amb el Ministeri de Finances per la part que correspon al Departament de Tributs i Fronteres i també amb coordinació a la Cambra de Comerç per veure el model que ells volien implementar, sense descartar d'altres models de zona franca que potser no és el que inicialment preveia la Cambra de Comerç i que potser poden ser també una oportunitat per d'altres sectors de l'economia andorrana. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Senyor Quim Miró. És que el senyor Camp m'ha acollonit. La què, perdó? Perdó, m'ha assustat. Perdó, Ara posem-nos a l'espai setembre 2020, o octubre o novembre de 2020. Vostè sap que està previst que surti la moneda Libra, famosa de Facebook i diverses empreses tecnològiques més. Com deia el senyor Camp, si posem que surt, que es tira endavant, que tant el Banc Central Europeu com els Estats, els Estats Units, tothom, la comença a acceptar. I bé, comença a venir la gent aquí i volem pagar amb aquesta moneda virtual. I aquí no estem reglamentats, ni podem obrir comptes amb Libra. Això és el que és ell, no és vostè el que va... Què fem? Doncs si es donés hipotèticament aquest cas, no podrem fer res. Sí.
però jo ja li poso per endavant que jo no sóc un expert en aquesta matèria. Del que sí que he pogut informar-me, doncs, d'ençà que estic al capdavant. De la mateixa manera que hi ha indicadors de que, per exemple, el cas de la moneda Libra pot funcionar molt bé, tens opinions, indicadors també que hi ha un replantejament d'aquest model de moneda i que, en canvi, poden sortir d'altres que poden donar més seguretat o més cobertura del que dona aquest tipus de moneda, que en alguns casos són fluctuants. En qualsevol cas, jo crec que Andorra, ho deia abans el senyor Font, doncs, reia, en certa manera, crec que Andorra, insisteixo, no pot ser l'últim país en aplicar certes coses, però tampoc pot ser dels primers. Sí, jo el que li estic dient és que anticipar sempre es pot anticipar, el que també intento ser realista i és fins a on podem arribar amb els recursos que tenim i a on ens podem focalitzar. I llavors jo crec que aquest model o aquest sector encara, des del meu punt de vista i pels inputs que hem tingut fins ara, no està prou consolidat com perquè Andorra pugui fer ja un pas de manera decidida i una aposta cap aquí. Que no vol dir que no ho hagi de fer si es consolida més. No? Per què? Doncs perquè el cost d'invertir o d'anar cap a un sector que finalment, si no està consolidat, tiri enrere i tingui una retractació, doncs per nosaltres és molt més alt que el que pot assumir d'altres estats. Per tant, pots perdre algunes oportunitats, que entenc que és el que vostè demana, no? Doncs, si som dels primers, ja hi ha una oportunitat i podem anar-hi. No és una qüestió d'aversió al risc, però sí que és una qüestió de prudència des del punt de vista de que estem gestionant diner públic, també esforços, i també hem de saber en què Andorra pot ser competitiva. Que sovint pot dir ser competitiva perquè som dels primers, però d'altres vegades és buscar l'especificitat dins de les oportunitats que ja s'han consolidat. Per tant, jo el que li puc dir és que, de la mateixa manera que no es tanca o no li tanco avui la porta a que Andorra, si això evoluciona, intenti també ser-hi present com un país on aquest tipus de moneda poden funcionar, sí que li dic, i no em sap greu dir-li, que crec que no estem en disposició de ser els primers per diversos sectors, per diverses raons, que ja li ha avançat el senyor Camp. És a dir, és un sector on ja s'està produint un moviment de capitals que en alguns casos estan provocant la supervisió de manera molt directa dels organismes internacionals de supervisió, perquè no està prou regulada. Quan una activitat no està prou regulada permet que hi hagi grans oportunitats també dins del que són les bones praxis, però també les males praxis, i per tant Andorra en aquest sentit ha de ser prudent, i quan hi hagi realment una carta verda perquè realment s'aposti i es digui en quines condicions es pot operar, llavors sí, intentar tenir i oferir i situar Andorra amb les condicions més competitives per poder formar part d'aquest sector. Gràcies. Alguna pregunta més? Doncs si no hi ha cap pregunta més, tant al vicepresident de la comissió com jo mateixa li agraïm, senyor ministre i senyor secretari d'Estat i als directors que han vingut, la presentació, i ens emplacem a la propera. Moltíssimes gràcies, un plaer.